amb una roca que hi havia allà al costat i ella es posava allà a sobre a prendre el sol. La. Un dia, però, va arribar un... Para ja! Aquell ocellet que estava volant, la granota el va veure i va dir: i què fan les granotes per avançar? Com ho fan? Les mans així, fem així. Ai! Conill! Escolta'm, conill, conillet, que em sabia... Un gos d'atura que estava allà descansant. A veure, onada! Amb la seva bassa. Se'n van recordar de la seva bassa. Rac, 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 rac. Rac, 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 rac. Seguim el camí? Rac, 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 rac. Rac, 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 rac.